alumnes. Un repte. Resolde problemes matemáticos a través de la raó y la lógica. L'Institut Tirant-lo-Blanc de Gandia acull la fase comarcal de l'Olimpiada Matemàtica, un esdeveniment que té l'objectiu de fomentar esta matèria entre la joventut. Anem a veure com es desenvolupa este repte. Àngels, com es converteix el Tirant-lo-Blanc en la seu de la fase comarcal de la 34a edició de l'Olimpiada Matemàtica? Pues cada any, en cada comarca es tria un centre i enguany Tomàs, que és l'organitzador, es va ficar en contacte amb una companya nostra que està clavada en el seminari perquè sabia que nosaltres en el departament érem uns quants els que estàvem o en la societat o en el seminari que organitzava les Olimpiades. I li va aparèixer bona idea que participàrem i fórem organitzadors. Per tant, el Tirant-lo-Blanc és un centre amb molta implicació en aquest ensenyament de les matemàtiques. Sí, el departament som 11 membres i a part de formar-nos en molts cursos, en aquest cas el seminari és el que organitza les proves que després els xiquets realitzen. N'hi ha un grup de professorat que està en aquest seminari. I a part nosaltres en classe intentem també fer provetes cangur perquè els xiquets es formen en raonament, no només en el que és la part matemàtica del dia a dia, que no té res a veure amb aquesta part lògica de les matemàtiques, alguns exercicis d'olimpiades per a repassar, perquè vegin que les matemàtiques són no només el que es fa en el dia a dia de classe, sinó també és el pensar, el raonar, la part lògica, una altra manera de veure-ho. Destaca el Tirant en aquestes proves matemàtiques? A veure, el curs passat, per exemple, en les Olimpiades presentarem un grup d'alumnes i un alumne nostre va passar a la fase provincial, que no és fàcil que passin d'una fase a l'altra. Després, per exemple, també enviarem un alumne de primer de l'ESO, que ara ja està en segon, a presentar-se a Estalmat, que és Estimulació de Talent Matemàtic, que trien molt poquets alumnes de tota la comunitat, i un dels nostres alumnes va ser seleccionat. Llavors, aquest alumnat per a nosaltres és un orgull tindre-lo en el nostre centre. L'any passat, per exemple, en batxiller en l'ESPAU, una alumna nostra va treure un 10 en matemàtiques. Totes aquestes coses ens fa molt orgullosos de la feina feta per nosaltres i per ells, sobretot per els alumnes. Com heu organitzat aquesta 34a Olimpiada Matemàtica? Com a centre, la nostra responsabilitat és ubicar els alumnes, donar-los aules per a fer les proves, cartells per a indicar on han d'estar en cada lloc, els pares, les famílies han d'estar també un ratet donant-los informació sobre la prova i la part més important, que en aquest cas ens han ajudat patrocinadors i l'AMPA del centre, és donar l'esmorzar a l'alumnat i als acompanyants. Nosaltres hem col·laborat en l'esmorzaret, en el càtering de l'esmorzaret dels xiquets, els acompanyants i els mestres que han participat en aquest acte. Volíem donar les gràcies a les entitats col·laboradores perquè sense elles tampoc poguérem haver fet aquest acte, com a Teica, Libreria Ambra, Libreria Ferrer, Gavina. És molt important que les famílies col·laboren en associar-se a la nostra associació perquè així nosaltres també podem recolzar més el funcionament del centre i moltes activitats com graduacions, els actes de les tirantianes, que enguany havien tingut un homenatge a l'Iduvina, i excursions que subvencionem també, i molts actes que són molt importants i sense la col·laboració de les famílies no podríem fer-ho. És molt important. Onofre, tinc a les mans un joc, precisament el que s'està produint així avui, no?, en aquesta Olimpiada Matemàtica. Sí, el que tens a les mans és el cub de Rubik, que va dissenyar un arquitecte ja fa molts anys per explicar geometria, i ahir n'hi ha molta matemàtica i molta matemàtica d'alt nivell.
me puc dedicar-me a jugar sense més, sense provar o puc fer matemàtiques. El que avui s'està fent és fer servir les matemàtiques per a jugar amb les matemàtiques. En aquest cas no estan jugant en jocs físics, sinó estan resolent problemes. Això és un dia de festa, en realitat. És una competició de matemàtiques, ve la gent amb ganes de fer-ho el millor possible i veure si es classifica per a les fases posteriors, però ho hem de veure com una festa i així és com els ho expliquem als alumnes. Per a què s'apunten? Mireu, esteu acostumats, teniu classe de matemàtiques quasi tots els dies, feu molts exàmens de matemàtiques, molts deures de matemàtiques, però hi ha un dia, i sempre que vulgueu, les matemàtiques poden ser diferents, poden ser creatives, poden ser més divertides, més complicades també, i els que decideixen apuntar-se i els guiem un poc per a que vinguin, jo crec que avui se ho passen bé, inclús coneixen a gent, és una experiència molt, molt positiva per a les xiquetes i els xiquets que participen. Considerem que aquesta activitat, justament dirigida a alumnat des de primària fins a quart de secundària, és molt important doncs, per a donar visibilitat, a fer palès la importància de les matemàtiques dins de la nostra societat i el que no és ese coco que ens volen vendre, sinó que la gent pot gaudir fent matemàtiques com he dit abans. A més, dins de l'estructura de la Federació Espanyola de Societat Professional de Matemàtiques, avui és un primer escaló per a poder arribar a l'Olimpiada Estatal, l'Olimpiada Nacional, que organitza la Federació i que cada any es fa en un lloc i que pues els nostres representants aniran representant a la comunitat valenciana a esa Olimpiada. Onofre, com organitza la societat aquestes Olimpiades Matemàtiques, concretament aquesta fase comarcal d'avui? Bueno, les Olimpiades al llarg dels anys s'han fet molt grans i s'ha fet una activitat amb molta participació, per sort, però molt complexa. I a més tenint en compte que la societat d'educació matemàtica és una societat formada per mestres i professors i és una societat sense ànim de lucre que pot treballar gràcies al treball sense cap ànim de lucre del professorat. De fet, per exemple, enguany hi ha una professora, Mireia del Tirant, que, a banda de ser la responsable d'aquesta seu, està en el grup d'Olimpiades. Com s'organitzem? Pues, com al final les Olimpiades es fan estructurant per províncies, hi ha grups de professorat en Alacant, en Castelló i en València, que al llarg de l'any es van reunir-se per a buscar seus, per a organitzar, per a buscar problemes que després es publiquen a la revista Problemes Olímpics i per a triar les activitats, els problemes i les activitats que es van a desenvolupar en les diferents fases. A quins tipus de problemes s'enfronten avui l'alumnat? Bueno, avui n'hi ha tres nivells, no? De primària, primer cicle de secundària i segon cicle de secundària. Aleshores, està clar que n'hi ha una gradació per nivells. I a més, també hem de dir que els problemes que es troben no solen ser, en la gran majoria, problemes que podem dir curriculars, és a dir, problemes d'allò que habitualment podem trobar en alguns dels sentits com ara se distribueix el currículum, sinó que són problemes que tenen a veure en la lògica, tenen a veure en els xocs, tenen a veure en estructures de resolució de problemes. Onofre, hi ha un cert rebuig o tabú per pensar que les matemàtiques són massa complicades? Bueno, sí. Això es veu al que apareixen en els informes internacionals, bueno, i si no, en qualsevol xarxa social, si Twitter, Instagram, tu pots veure alguns comentaris. A veure, sí que tradicionalment la gent se mostra ser rebuig a, jo crec que certes matemàtiques. Perquè jo crec que aquestes matemàtiques d'un algoritme, repetició i aplicació, sí que té cert rebuig per part de l'alumnat. També és de veres que n'hi ha una part de la matemàtica molt abstracta que sí que, pues igual que jo que sé, igual que sí que hi ha gent que té un do innat per a jugar a futbol o per a tocar un instrument, pues n'hi ha gent més predisposat que una altra per a matemàtiques o per a pintar o per a escriure, per a creació literària i les matemàtiques també. Però els currículums des de ja fa temps estan pensats per a una matemàtica per a tothom, per a tota la ciutadania. I aquesta matemàtica no està pensada, com moltes vegades es diu,
de algoritmos, repetición y aprehensión de memoria. Això no es el sostre de las matemáticas en realidad no tienen sostre. Y ni hay problemas en la vida que no es aplicar una fórmula o seguir siempre los mismos pasos, sino que demanen creatividad, como en cualquier otra disciplina humana. Y el día para ser creativos y para trencar un poco los moldes es hoy. Así tenemos alumnos que sí, saben hacer las cosas pas por pas como les enseñamos cuando les enseñamos a hacerles así, pero hoy es el día que tienen para demostrar y probar cosas distintas. Hoy en día, en cualquier cosa, ya han darrere matemáticas. Y las matemáticas son importantes, y si son importantes, es importante que toda la sociedad tenga los mínimos conocimientos y pueda ser partícipe de ese desenvolupament. Els que ja han començat el desenvolupament matemàtic són els participants de l'Olimpíada. Com els haurà anat? La mayoría ha sido bastante fácil, excepto han habido dos que se me han complicado un poco más, pero sí, perfecto. Els primers dos estaven en prou assequibles, jo crec que m'han eixit bé, però després ja s'han complicat un poc més les coses, n'hi havia prou trigonometria, però bé. Muchos datos, fáciles. Es diferencien els anunciats matemàtics de l'Olimpiada i l'aprenentatge a l'aula? Jo crec que aquests problemes són més didàctics, més de pràctica en contra de tanta teoria, perquè tens que pensar més a resoldre com a plantejar el problema. I jo crec que això ajuda més al cap per a agilitzar-lo més. La verdad es que en clase lo solemos hacer más divertido, hacemos más juegos y poco a poco vas aprendiendo más cosas también. Pero yo creo que esta es una manera más eficiente, por así decirlo. En clases con más a la pizarra, apunta, memoriza y dice en el examen y así es más. Al recordar de lo que has hecho, pasa en práctica, planteja-ho y ya veréis si es bien y resoldre. L'Olimpíada Matemática es resolución de problemas, pero también diversión y socialización. Que conoces a más gente, por ejemplo, hay una niña en la cual coincido con todo y hoy también he coincidido. A mí lo que más me agrada es que es junte mucha gente, porque si no coneixes a más gente de otros institutos y sobre todo ahora en la prueba grupal que ve ahora, yo creo que pueden hacer más amics. Y también porque poses en prueba todo el que has estudiado a clase, que bebe para repasar y todo. Te diviertes, haces amigos. ¿Competición o joc? Yo creo que más como un joc, porque como no tienes que, no estás exigido por una calificación como tal, que es si pases bé y si no, pues bueno, has pasado el tiempo así, has disfrutado y ya está. Entonces yo creo que es más un joc que veureu como un examen, porque tampoco cuenta per la nota ni res, sabes bé. Muchísimo más importante participar que ganar en este tipo de cosas, sí. La meva història és molt curiosa i la conté als meus alumnes. El meu pare era professor de matemàtiques. A mi van tardar en interessar-me, ho he de dir, i quan em van interessar, i als 16 o 17 anys, vaig anar a l'Olimpiada Matemàtica. I una cosa que sempre dic als alumnes per a motivar-los, no sé si amb èxit o no, és que no vaig fer absolutament res bé en aquell examen. Mireu, no patiu. Pitjor que jo no ho podeu fer, val? Perquè les matemàtiques demanen ser creatius i no vaig tindre el meu millor dia. És a dir, s'ha de vindre aquestes coses sense por. I aquest mateix aprenentatge l'intenté dir al meu fill, que ho havia vingut per primera vegada, que vinga, que si ho passa bé, que faci les coses el millor que puga, però que no vinga pressionat, que no crega que esperem d'ell que ho faci millor que altres o no, sinó que passi un bon dia així i si... I si l'eix bé, ja ha de passar a una altra fase, que repetisca exactament el mateix procés la pròxima volta que es presenta. Ana, el proyecto Stalmat se ha encargado un poco de dar la bienvenida a esta Olimpiada Matemática. Así es, porque existe una relación muy estrecha entre el proyecto STALMAT y esta Olimpiada Matemática que organiza la Sociedad de Educación Matemática y pues todos los años, como parte de las actividades del proyecto STALMAT, los niños, los alumnos del proyecto acuden a participar en esta Olimpiada que les encanta. ¿Y qué es el proyecto STALMAT? Bien, STALMAT es un proyecto que nace con la idea de detectar, orientar y evolucionar el talento precoz detectado en niños de 12-13 años.
se trata de que ellos también participen en un foro donde compartan inquietudes y aprendan desde un punto de vista diferente al que puedan recibir en los centros educativos y desarrollar así ese talento precoz que te comentaba. ¿Y cómo se detecta este talento matemático en un niño o niña? ¿De qué edades? Bueno, el primer punto para detectarlo supongo que es en casa. Me imagino que ya los padres a tempranas edades se dan cuenta de esta habilidad o talento en sus hijos, pero para Estalmat la forma de detectar es a través de una prueba que anualmente realiza en junio y donde se presentan en Comunidad Valenciana aproximadamente una media de 300 niños. Y de ahí se seleccionan a 25 que pasarán a formar parte del proyecto, que se desarrollará a lo largo de 20 sesiones durante 2 años, 20 sesiones cada año. Y bueno, comprende un montón de actividades, tanto en aula como en exteriores, que ayudan un poquito a avanzar en esta. ¿Y en estas edades, de qué edades estamos hablando? Estamos hablando de edades para Estalmat de 12-13 años, que se corresponde con los niños que están cursando sexto de primaria o primero de la ESO. Y es ahí, esos son los niños que pueden presentarse a la prueba de acceso para poder ser seleccionados. Una vez seleccionado el alumnado, ¿en qué actividades participan? El proyecto tiene un catálogo de actividades muy variadas, van desde el juego hasta las actividades al aire libre, también clases en aula más convencionales, acampadas, hay un montón de actividades que buscan un poco alejarse de lo habitual en los centros educativos y que despierten todavía más la curiosidad de que estos niños ya tienen de por sí. ¿Por qué es importante estimular o fomentar las matemáticas entre los más pequeños? Bueno, entre los más pequeños principalmente porque es a esas edades donde si tú detectas puedes ampliar ese conocimiento, puedes orientar para que vayan hacia ese fin y porque fundamentalmente Estalmat lo que piensa es que un valor añadido el hecho de que estos niños, que probablemente representen el futuro de esta sociedad, se puedan escapar al proyecto, no acaben de desarrollar esas facultades que ya tienen y consideramos que realmente sería un desperdicio. Aspiramos a seguir creciendo, ojalá no fueran solo 25, porque seguro que hay muchos más y muchos de ellos se nos escapan y es por eso que utilizamos estas plataformas de las Olimpiadas para darnos un poquito más a conocer y que la gente no se quede, teniendo el perfil, no se quede fuera del proyecto. Durant un matí, les matemàtiques han vestit l'Institut Tirant lo Blanc de Gandia, que ha acollit esta 34a edició de la fase comarcal de la Olimpiada Matemàtica. Un esdeveniment que proposa problemes a l'alumnat, però que alhora és la solució perfecta per a fomentar les matemàtiques entre la joventut. Repte més que complit.